seva capacitat per transmetre aquest entusiasme i una de les més importants, que jo crec que és l'accessibilitat i la disponibilitat quan algú li proposa un nou projecte i una nova aventura. Jo crec que això és digne de destacar i per això és un plaer que estigui avui a la ciutat de l'Hospitalet amb nosaltres. Ens explicarà una mica com la Fundació Mobile World Capital està posicionant Barcelona com a hub digital de referència global. Molt bé, com vulguis. Al final el que tindrem és un dèficit cada vegada més de preparació, o sigui que cada vegada els robots jo crec que ens ajudaran a simplificar determinades tasques repetitives en molts processos. Robots físics i robots no físics, perquè tot el món de la intel·ligència artificial el que farà és substituir processos d'aquest tipus. Ve un moment de transformació i això ho hem vist molt al mobile, que han deixat de ser una fira de terminals, aplicacions, per convertir-se en una fira tecnològica transversal, amb el tema de la tecnologia mòbil ens està tocant en totes les àrees. Quan es produeixen disrupcions, succeeixen oportunitats. I això és el que volem plantejar amb 5G, perquè no és un tema tecnològic el que hi ha aquí darrere 5G, és un tema també d'impacte econòmic i d'impacte social. S'està parlant de la Unió Europea, l'oportunitat de la indústria associada a 5G d'uns 2.300.000 nous llocs de treball i d'uns 113.000 milions d'euros d'activitat econòmica incremental sobre el PIB europeu actual. O sigui que estem parlant de xifres molt importants. I que Espanya en aquests moments, per tota una sèrie de circumstàncies, i el nostre territori, per una sèrie de circumstàncies que després, si voleu, us diré en detall, té moltes condicions per poder atraure més d'un 10% d'aquests recursos. I això és una oportunitat enorme.